Milers de persones van omplir la plaça Major de Vic aquest dilluns al vespre com a protesta contra la sentència del Tribunal Suprem pel referèndum de l'1 d'octubre. La concentració, que va sortir de la plaça 1 d'octubre, va fer una entrada triomfal a la plaça flanquejada per diversos tractors. Dos d'ells inclús es van fer pas entre els manifestants situats al mig de la plaça. Els concentrats van llançar proclames a favor de la independència i també per la llibertat dels condemnats. Llibertat! Jesús Crític! Llibertat! Jesús Crític! Un dels afectats per la sentència, l'exconseller de Justícia, el gorbatà Carles Mundó, va animar el públic a no defallir, destacant que es tracta d'una persecució contra una idea política. Avui ha sortit una sentència que, com es deia en el manifest i com han dit els presos polítics i les preses polítiques, és un acte de venjança, és un acte de persecució contra una idea política legítima, que és el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Però malgrat tota la repressió, malgrat tota la violència, malgrat la pressió, continuem sent tots aquí i continuarem les vegades que faci falta fins a guanyar. Perquè la nostra idea és una idea legítima, és una idea democràtica i és una idea que tenim dret a defensar i continuarem defensant fins a guanyar. L'Estat espanyol pot tenir la força per posar-nos a la presó, però mai tindrà la força per fer-nos canviar d'opinió. L'activista Carles Furriols va ser l'encarregat de llegir el manifest elaborat de manera conjunta entre les diferents entitats i partits independentistes de la ciutat. Presó per reivindicar el dret a vot. Presó per manifestar-se pacíficament. Presó per exercir la llibertat d'expressió. En definitiva, presó per exercir els drets i les llibertats que han condemnat amb aquesta sentència, que és un càstig a persones innocents. És la seva venjança al referèndum de l'1 d'octubre, el dia que recordarem sempre. Gent de mar, de valls i de muntanyes, tindran mar i prats i rius i boscos. Ho tindran tot i es parlarà de vida. Les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegries. Floriran crits i cors i paraules en el dia que durarà anys. La manifestació d'aquest dilluns va recordar l'esperit de la vaga general del 3 d'octubre del 2017, quan la resposta de la ciutadania va ser similar a la d'aquest dilluns 14 d'octubre. L'acte va finalitzar amb els assistents entonant el cant dels segadors.